Vostès van poder veure per les imatges clarament quines persones i quines autoritats acompanyaven el president Puigdemont en aquell moment, el senyor Puigdemont, i quina eh, entrada va fer. El discurs va durar poc més de quatre minuts, un discurs en el que, del que va sortir ràpidament i eh, que acompanyat pel senyor Boll i el senyor Turull eh, va abandonar amb gran rapidesa el que era la tarima on es va produir. En aquell moment, els efectius que teníem allà de la Comissió General d'Informació van intentar l'aproximació cap al senyor Carles Puigdemont, impedint el, aquest objectiu una massa de persones que van configurar un mur i que van, eh, no ens van permetre eh, poder-hi accedir-hi. A banda de dir que els fets van succeir amb gran rapidesa...